Margarida Xirgu i Subirà, nascuda a Molins de Rei en 1888 i morta a l'exili a Montevideo en 1969, és el nom en majúscules de la història de la interpretació i la direcció teatral catalanes. La història de Margarida Xirgu i el món de la interpretació comença a Barcelona a principis del segle XX. Margarida Xirgu va ser la primera actriu professional catalana i en el decurs de la seva vida seria la més reconeguda internacionalment. Margarida Xirgu era d'origen humil, però la seva família estava molt vinculada al teatre amateur dels Ateneus Obrers. L'any 1906, amb tan sols 18 anys, debuta al Teatre de la Vila de Gràcia, i l'èxit rotund de la seva interpretació li obre les portes de la professionalització. Des de llavors, i fins l'any 1969, data de la seva mort, Margarida Xirgu seria una prolífica actriu, escriptora i directora teatral. La fama internacional de Margarida Xirgu no trigaria en arribar. L'any 1913 iniciava la seva primera gira professional internacional, que la portaria a l'Argentina, a l'Uruguai i a Xile, on va obtenir un clamorós èxit de públic i de crítica. Margarida Xirgu no tan sols es consagrava com la primera actriu professional catalana, sinó que també com la gran actriu catalana reconeguda internacionalment. Entre 1914 i 1936, Margarida Xirgu va interpretar i dirigir els grans autors contemporanis en llengua catalana i llengua castellana, o les traduccions dels grans autors contemporanis de la literatura mundial. L'èxit que va acompanyar les seves primeres gires la van animar a crear la seva pròpia companyia teatral, 1919, amb la qual cosa, a la seva qualitat d'actriu i directora, sumaria també la d'empresària teatral. L'esclat de la Guerra Civil Espanyola, 1936, la va agafar de gira per Amèrica, interpretant, entre altres, Mariana Pineda, de García Lorca. Per raons òbvies, mai va tornar a l'Espanya de Franco, sorgida del conflicte civil, però en canvi els governs uruguaià i argentí li reconeixerien el seu extraordinari talent i l'anomenarien directora, en successives ocasions, dels teatres més importants d'aquestes repúbliques.